L'estima per mi és com si portés una etiqueta aquí penjada aquí a la solapa. És quan s'etiqueta una persona de manera negativa degut a les condicions mentals. Per mi l'estigma és com una barrera social que m'impedeix ser part d'un tot. L'estigma l'he viscut a tots nivells, familiar, social, però sobretot a nivell laboral. Aquesta situació de prejudici, al meu entendre, genera impactes molt cruels i que generen d'alguna manera una violència física, no? And if you're not